Un dels espais amb més història del municipi de la Granada és el seu castell, o les restes que encara se'n conserven. Situat al cim d'una petita elevació, forma part del naixement del municipi, ja que els orígens de la Granada són documentats des de l'any 950, precisament quan el bisbe Aguilarà infeudà la Granada, en terme d'Olèrdola, a Sisubal, el qual va edificar una torre. Això sí, pocs anys després, el 1003, una escomesa sarraïna va destruir el castell. 2 anys després, el bisbe Aeci va començar el procés de reconstrucció que es va allargar fins l'any 1013. Segles més tard, durant la Guerra Civil del segle XV, el castell fou assetjat, però no destruït, ja que 2 segles després, durant la Guerra dels Segadors, el castell va protagonitzar un dels fets més destacables del conflicte al Penedès. Va ser precisament en aquest castell que les forces franceses van derrotar les tropes castellanes. Potser per aquest motiu, pocs anys després, acabada la Guerra de Successió, Felip V va decidir fer-lo enderrocar, cosa que va encetar un trist període d'espoliació que es va allargar durant segles. De fet, encara durant la Guerra Civil espanyola, es van enderrocar alguns elements que quedaven drets i es van usar pedres del castell per pavimentar una carretera. Pel que fa a l'arquitectura, es tracta d'un castell de planta rectangular, d'uns 20 metres de longitud i una amplada de 10 metres i mig. El castell tenia una torre rectangular que ha desaparegut, però sí que es conserven uns murs d'una alçada de 7 metres de les façanes meridional i occidental, alguns fragments del mur nord i 3 parets de la torre. Cal destacar que al mur nord s'ha conservat l'arc de mig punt d'una de les 3 portes i en la més occidental un dels muntants, el forat de la barra i la polleguera. També hi ha un altre tipus de murs per sobre els anteriors, però que corresponen a edificacions tardanes que recolzen sobre els murs originals del castell i que tenien funcions relacionades amb els usos agrícoles. A banda del castell i la muralla, un altre element que forma part de la història del municipi de la Granada és la Casa del Castlà, molt relacionada també amb el castell. I és que en l'època feudal, el bisbe de Barcelona era el senyor del castell, però el governava a través del batlle i el castlà. Al batlle li pertocaven les rendes del castell, les vendes i els drets. En canvi, al castlà li corresponia la part de les rendes que el senyor dedicava a la vigilància i la defensa del castell. És per aquest motiu que la casa del castlà és molt a prop del castell, just al costat de l'església. Bastit entre els segles XV i XVI en estil gòtic de transició, es tracta d'un casal residencial fortificat entre mitgeres, compost de planta baixa, pis i golfes. Destaca de la façana un gran portal d'entrada adovellat i la finestra del pis principal, arquitravada amb brancals, ampits i llindes de pedra, decorats amb motllures, mènsules i elements figuratius.